però el que el estat m'encanta és la gent i a més és com vosaltres encara més, sincerament. Mireu, ara el futur de Catalunya, això alguns suposen que fan broma, però el futur de Catalunya està a les nostres mans. Nosaltres hem sobrepassat la política ortodoxa, fem-ho bé. Tothom, els que són contraris a les votacions, els que hi donen suport, els que estan al nostre costat, els que ens toquen traguetes, però tothom que no té aquí, tothom que no té la seva, fixeu-vos-hi. Hem forçat a tothom que digui la seva. Això és enormement seriós. I la reacció que va tenir el govern de l'Estat a Marell damunt, un poble de 8.000 habitants, si nosaltres gairebé ningú no ens coneixia. Per què aquesta reacció? És una reacció de por. Psicòlegs i sociòlegs contrastats han donat la seva opinió en molts articles. És una reacció de por. Per què? Perquè veuen que anem seriosament. Volem construir el nostre país, però no volem construir el mateix país amb els mateixos vicis i els mateixos mals hàbits. Volem construir el millor país del món que sigui referència absolutament a tot arreu. Ho aconseguirem amb treball. És veritat que ara estem cansats, però aquest cansament ens honora. És el mateix cansament que els nostres avantpassats que es derrapaven la guerra, els nostres avantpassats que anaven a la fàbrica a fer torns de 15 hores, els nostres avantpassats que no se'ls respectava, que no se'ls escoltava, que només servien per dir sí a mi. I si es portava malament ja sabeu on els preparen. Mireu, estem en un procés enormement important, tal com us ho creieu i tal com us farem transmetre a tota la gent, sobretot amb il·lusió. L'independentisme, fixeu, sempre s'hi germanat amb coses de molt d'anuns, de problemes, amb una cara com un mapa. No, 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 hem de vendre... En aquella dona tan maca, l'Anna. Independentisme és gresca, és bellesa, és optimisme. Independentisme és somriure la vida. Això és el que hem de fer. Hem de ser els millors en tot. I ho podem fer. Agraïm de part del poble d'Arenys de Munt, però també de part de tot el poble de Catalunya, perquè Catalunya ens necessita absolutament a tots. Tinguem els estudis que tinguem, fent la feina que tinguem, ens necessita absolutament a tots. Si nosaltres estem convençuts, nosaltres podrem. I d'aquí ben aviat, els partits polítics que estiguin presents en el Parlament hauran de respondre amb els seus actes. Hauran de ser molt més superiors, el llistó molt més a punt del que ara el tenim situat. Els podrem exigir que creïn i que lluitin per un país que sigui avantguarda del món, que sigui avantguarda en tots els àmbits, però sobretot que sigui primer en valors i bons àmbits. I creieu-me que d'aquí pocs mesos el nostre país estarà en un franc procés de transformació. Direm ben fort, visca Catalunya! Visca!